La diòcesi de Terrassa va ser erigida per Sant Joan Pau II el 15 de juny de 2004. Compta amb una extensió de 1.197,1 km² i una població de més d'1.300.000 habitants. El territori diocesà ocupa la major part de les comarques del Vallès Occidental i del Vallès Oriental i forma part de la província eclesiàstica de Barcelona, juntament amb l'arxidiòcesi de Barcelona i la diòcesi de Sant Feliu de Llobregat. En formen part 53 municipis i 123 parròquies, distribuïdes en 10 arxiprestats. La diòcesi de Terrassa té com a missió en el seu territori anunciar l'amor de Déu, la seva misericòrdia amb activitats i projectes, celebrar la fe a través especialment dels sagraments i viure i practicar la caritat i l'atenció als necessitats i al servei de la societat. Precisament, Càritas Diocesana de Terrassa com a església en sortida és l'acció social i caritativa de l'església diocesana. El 19 d'octubre de 2012, Monsenyor Josep Àngel Saiz Meneses, bisbe de Terrassa, va erigir Càritas Diocesana de Terrassa com a organisme oficial d'acció caritativa i promoció social de l'Església Catòlica al Bisbat de Terrassa. En la 70a Assemblea de Càritas Espanyola, celebrada del 28 al 30 de juny de 2013, es va aclamar la incorporació de 3 nous membres, les Càritas Diocesana de Terrassa, Càritas Diocesana de Sant Feliu de Llobregat i la Càritas Castrense. Des d'aleshores, Càritas ha fet propostes polítiques relatives a la protecció social, la salut, l'educació o l'ocupació, dirigides a reduir el caràcter hereditari de la pobresa i la seva cronificació. La missió de Càritas Diocesana és acollir i treballar amb les persones en situació de pobresa i necessitats perquè siguin protagonistes de la seva pròpia vida, des del compromís de la comunitat cristiana. Inclou l'acció social, la sensibilització de la societat i la denúncia de les situacions d'injustícia social. Càritas Diocesana de Terrassa es fa present als diferents territoris de la diòcesi gràcies a les càritas parroquials, que són l'agent essencial de l'acció de les persones. Constitueix el nivell territorial bàsic i més proper a la realitat de les persones. En paraules del Papa Francesc, les càritas parroquials constitueixen una obra preciosa i capil·lar que és precís continuar difonent i multiplicant sobre el territori. Fomentem l'economia social a través de la nostra empresa d'inserció a Pasomi i de la xarxa de botigues solidàries. Donem a conèixer la realitat del món que ens envolta i les implicacions que tenen els nostres actes segons com actuem, a través de xerrades, cursos i seminaris formatius, jornades de reflexió i debat, campanyes, difusió a través dels mitjans de comunicació, esdeveniments i reptes solidaris, i servei comunitari mitjançant l'aprenentatge i el servei.